Encara no. Recording is on. Vale. Hola, bona tarda. Som dos alumnes de la Universitat Ramon Llull, el Ferran Cursal, el meu company, i jo, Pol Mestres, i avui farem una petita entrevista per saber com ha augmentat el consum de pornografia entre els joves i com afecta aquest a les conductes masclistes. Moltes gràcies a les convidades per concedir-nos aquesta entrevista i procedim a presentar-les. Doncs també moltes gràcies a tots dos. Em sembla que falten dos companys vostres més, no? Perquè l'entrevista era de tots quatre. I gràcies també per tenir interès, no? en preguntar i entrevistar a unes entitats feministes. No? Llavors, jo em dic Laura, soc de l'associació Mirall Feminisme d'Acció Social d'aquí, que estem adscrites i vinculades a les Franqueses del Vallès. Us podeu presentar? Jo soc la Cautar, col·laboro des de fa poc a l'associació Mirall i soc educadora social. Jo soc la Laura, soc de la col·lectiva Eclipsades, juntament amb la meva companya, que ara es presentarà. Soc estudiant de filosofia i estic fent el meu treball final sobre pornografia. I jo soc Virginia, que soc l'altra cofundadora de la col·lectiva Eclipsades, juntament amb la Laura, que s'acaba de presentar. Nosaltres estem ubicades a Canovelles, però sí que fem una mica d'activitat pel Vallès Oriental o online, també, que online s'arriba més lluny també. I portem més o menys quasi 2 anys, farà l'any vinent al març, i jo soc criminòloga i especialitzada en violències masclistes i gènere. Bé, moltes gràcies un altre cop. I ara procedim amb les preguntes. Doncs comencem amb la primera. De la mateixa manera que les drogues o les apostes, què és el que fa addictiu al porno? Vale, nosotras aquí ya off the record también nos comentamos que una cosa es hablar de consumo de porno y otra es hablar de adicción al porno, ¿no? Entonces, cuando hablamos de adicción, más o menos todas las adicciones tienen un mismo sistema, tienen un mismo ciclo, ¿no? En adicciones se suele hablar del sistema dopaminérgico porque es de no me sale la palabra, pero es cuando se produce una dopamina a través de, por ejemplo, un consumo de porno, un consumo de drogas. Es como este sistema de neurotransmisores, ¿no? Lo que puede explicar biológicamente una adicción o los niveles de tolerancia o, por ejemplo, en el porno, el nivel de tolerancia se ve más bien cuando la intensidad del porno crece, es decir, la dureza del porno es cada vez más alta. Sí que es verdad que hay muchos estudios que hablan de la adicción al porno como que consideran que no se podría hablar de una adicción del porno, de la pornografía, porque tiene biológicamente y neurológicamente tiene unas especies de funciones distintas, es decir, en el cerebro no se acaban de iluminar, no acaban de funcionar las mismas áreas que en otras adicciones. Pero yo, por ejemplo, en mi propia opinión, sí que considero que habría que hablar de una adicción al porno, ¿no? Ya no tanto quizá por la biología o por todo el proceso sino más por las consecuencias que tienen. Es decir, si vemos una adicción a las drogas o al alcohol, hay una serie de consecuencias, ¿no? Una serie de consecuencias que se llaman patológicas porque afectan a todos los niveles de tu vida. El trabajo, la pareja, la familia, económico. Y en adicción al sexo, al porno, pasa algo parecido, ¿no? Se acaban viendo alteradas muchas áreas de tu vida que dan muestra de cómo consumir el porno de una manera problemática tiene unas consecuencias en esas áreas que se podrían equivaler o equiparar a otras adicciones. Pero sí que es importante también tener en cuenta que los datos y los estudios sí que muestran cómo hay un consumo del porno cada vez a una edad más temprana y de una manera un poco más preocupante, ¿no?, que anteriormente. Entonces también esto habría que, creo yo al menos, verlo desde un prisma social, no únicamente en cuanto a la dopamina que se produce, ni en cuanto a la tolerancia que se crea hacia el porno duro
ni las consecuencias que pueden tener en tu vida, ¿no? Sino también desde un marco social, porque al final todas las adicciones tienen un marco social. Por ejemplo, el alcohol pues tiene también un marco que es de diversión, es un marco de socialización, ¿no? Es un marco de fiesta, y el porno a veces también, ¿no? Tiene esas causas que se pueden también encontrar en otras adicciones, como la relajación, celebrar algo, pasar un mal día. Tienes un mal día, bueno, pues mira, al final el porno y masturbarse tiene una consecuencia positiva, ¿no? En este sentido, el problema es cuando esto se convierte en un problema que afecta a áreas de tu vida, no simplemente es una tarea o una actividad lúdica, sino que es también algo que dejas otras cosas para esto, que tienes problemas con gente. Y también es importante estudiar el tema con una perspectiva de género. Y esto será para la siguiente pregunta. Pero a pesar de que los datos muestran que mujeres y hombres consumen más o menos la misma cantidad de porno y a las mismas edades y con muchas similitudes, es verdad que a la hora de tratar estas adicciones es mucho más problemático en las mujeres. Si ya de por sí el sexo tiene todo un aura de tabú y de vergüenza, y ya no hablemos de la adicción al porno, cuando se estudia una perspectiva de género, para mí es más preocupante, porque las mujeres tienen una doble invisibilización en estos temas. La propia invisibilización, porque el tema del porno sigue siendo delicado y adicción al porno ya es el sumum de lo delicado y de lo tabú, pero encima una mujer que experimenta su sexualidad o consume porno, ya no adicción, sino consumir porno en general, es peor visto que si lo hace un hombre, ¿no? Al final el porno está muy pensado, que esto lo hablaremos a lo largo de la entrevista, para los hombres, y las mujeres quedan muy fuera. I ja estaria, o sigui, para no solapar con la siguiente pregunta. I com es supera aquesta addicció? Esto, que nosotras aquí expertas psicoterapeutas no somos, pero es verdad que esto hay que tratarlo. Y yo, por ejemplo, lo que sí que estaba ya introduciendo en la anterior pregunta es romper este tabú, ¿no? Romper este tabú para poder pedir ayuda. Hay otras adicciones que están muy normalizadas, aunque la palabra esta es feísima, pero están mucho más visibilizadas y están mucho más trabajadas, diría yo también, y donde tú puedes ir a pedir ayuda, pero adicción al porno no nos presentan un recurso, ¿no?, al que ir y decir, mira, si tienes un problema, si tú estás viendo que tienes un problema con el consumo de porno porque no lo estás consumiendo de una forma sana, ¿dónde vas? Al hospital, ¿no? Hay una especie de, yo creo al menos, o a lo mejor es mi visión porque no estoy tan metida, que hay como una especie de desprotección en este tema que ayuda a que sea más tabú y a que esté más tapado, ¿no? Y simplemente esto, introducir otra vez la perspectiva de género, porque yo creo que es muy importante para también ayudar a esas mujeres que están en estas situaciones, ¿no? Otra manera de también prevenir quizá o tratar estas adicciones, como también comentarán mis compañeras, que tampoco les quiero yo comer parte de la entrevista, es la educación sexual. Con una buena educación sexual es mucho más fácil detectar cuando tienes un problema con el porno, ¿no? Al final, en educación sexual la pornografía no se trata, ni para bien ni para mal, no se trata. Cuando se trata, aunque sea de manera básica, ya no analizando el machismo que hay detrás de la pornografía, porque eso ya sería un análisis muy profundo que tampoco podemos pedir a todo el mundo, ¿no? Pero un simple análisis de decir qué es la pornografía, dónde se encuentra, está a l'abast de tothom, ¿no? Está en todas partes y es gratuito. Hay que también enseñar a consumir porno de forma responsable. Y hay que intentar también promover un consumo de porno sano, libre de machismo, libre de violencias y que ayude a detectar cuándo se está consumiendo bien y cuándo se está consumiendo mal, ¿no? Y romper ese silencio es difícil porque ya hay silencio incluso al consumo de porno sano. Es decir, si tú consumes, yo qué sé, una vez a la semana, eso también es tabú. Y no es un problema en realidad, ¿no? No es una adicción, pero es tabú también. Pues imagínate cuando consumes, pues no sé, 10 horas al día de porno. Eso ya no se dice. Claro, eso es un problema, porque al final normalizas esa adicción y la dejas ahí, la dejas aparcada y no se trata. Y ese es el problema quizá, ¿no? No tanto por qué se da esta adicción al porno, sino qué podemos hacer, porque está muy bien estudiar el por qué, pero estudia también un poco recursos, ¿no? Estudia los recursos, propon unas soluciones y abre esa puerta para que la adicción al porno deje de ser tan tabú, creo yo al menos.
D'acord, gràcies. La següent pregunta és que, segons un estudi realitzat per la editorial Octaedro, 9 de cada 10 joves diuen que la pornografia és fidel al sexe. Què creuen vostès sobre aquesta dada? Vale. Bueno, primer de tot, mireu, m'ha fet molta gràcia que ens feu aquesta pregunta i l'he volgut contestar jo perquè dona la casualitat que aquest estiu vaig fer una formació reglada titulada El sexo del siglo XXI i una de les assignatures, l'assignatura de Sexualitat, Internet i xarxes socials, introduïa aquest estudi de l'editorial Octoedro titulat Nueva pornografía y cambios en las relaciones interpersonales. Bueno, el podeu trobar, suposo que ja l'heu trobat vosaltres per PDF a les xarxes, i estic contenta que us hagi arribat a la universitat, perquè és un estudi treballat des de la perspectiva de gènere, no? Com ha dit la Virgínia, que s'ha d'introduir, on l'objectiu d'aquesta investigació és determinar les dimensions i característiques de l'impacte de la nova pornografia sobre ells i les adolescents i joves a Espanya entre els 16 i 29 anys. I entenem per nova pornografia la pornografia distribuïda per internet, que té un impacte cada cop més rellevant en les seves relacions. La vella pornografia, per denominar-la d'alguna manera, és la que es podia trobar amb més dificultats, però es trobava abans, que es distribuïa en sexols, botigues, comerços. L'estudi és recent, és del 2018 i dona resultats tan sorprenents com la confirmació que les edats d'inici del contacte amb la pornografia són molt reduïdes i es parla de 8 anys. Però aquesta edat no fa referència que els nens i les nenes busquin porno als 8 anys, no. Fa referència que com cada vegada més l'edat d'inici o contacte amb les pantalles per jugar o buscar informació és més inicial, aquesta indústria de porno que és tan potent, si no s'inhabilita la restricció parental, apareix imatges pornogràfiques a les pantalles en forma com de publicitat o com a spam. No? I passant a respondre a la vostra pregunta sobre el resultat de l'estudi on diu que 9 de cada 10 joves dius que la pornografia és fidel al sexe real, penso que pot ser normal que hi hagi aquesta consciència, no? Donat que la pornografia pot convertir-se en la font principal d'educació sexual, donat que, primer, com ha dit la meva companya Virgínia, que per part d'algunes famílies no es parla d'aquests temes. El sexe, la nostra cultura, ha estat sempre associat com alguna cosa negativa i a vegades com bruta, i una repressió sostinguda culturalment, sobretot per les dones, pel que fa al plaer sexual, no? És un tema tabú. I per part de les autoritats educatives, que hi ha una deixadesa o no es fomenta una bona educació sexoafectiva des d'edats inicials, no s'aborda la pedagogia del desig en les escoles com a assignatura obligatòria. I què succeeix? Que si les i els joves tenen dubtes i han de resoldre-les d'alguna manera, doncs com? Doncs com ho faran? Doncs preguntant als seus col·legues o acudint a Google. Però que la realitat, i com es pot observar en aquest estudi que comenteu, si se li pregunta els motius més rellevants per què veuen pornografia, ells i les joves coincideixen en primer lloc per masturbar-se, en segon lloc per curiositat i el tercer motiu és per aprendre sobre sexe, que aquí també hi ha una diferència important pel que fa al gènere en relació en el tema de la masturbació, donat que hi ha moltes noies que poden sentir-se culpables quan veuen porno perquè hi ha un discurs molt fort d'això, no? D'aquesta repressió que hem comentat abans, que el porno denigra les dones i potser no es senten còmodes en el que veuen, perquè potser sí que les excita, però per al contrari no saben si això que fan doncs, és moral o no, no sé, és complicat, no? I ho deixo aquí ja, aquesta tercera pregunta. D'acord, gràcies. Doncs... Ok, doncs la següent pregunta per la Cautwell. Si creus que una bona educació sexual a l'àmbit educatiu pot prevenir riscos. Gràcies. El micro, Cauta, al micro. Al micro. Ai, ara sí, no? Vale. Una bona educació sexual sí que prevé que hi hagin riscos, però què entenem per una bona educació sexual? Per mi, una bona o una educació sexual òptima és la que seria una educació sexual integral. Una educació integral que es pugui fer a les escoles i als instituts. Progressivament,
depenent de l'edat i de l'edat madurativa dels joves i dels adolescents. Això seria una educació integral a nivell de sexualitat. I el que passa que molts cops no acabem d'entendre què vol dir una educació sexual, no? Perquè quan als instituts es tracten aquests temes, normalment et fan un taller on t'ensenyen a posar preservatius o t'ensenyen les 4 malalties de transmissió sexual. I això és una part de l'educació sexual que és important, però hi ha tota una altra part que no es treballa a les escoles i que seria molt bo per empoderar els nens i les nenes i els joves, perquè una bona educació sexual t'empodera, fa que et coneguis millor i que les relacions que estableixes amb els altres siguin sanes i siguin bones. I, de fet, a la UNESCO es recull en una anàlisi sobre aquests temes i ells parlen d'això i recullen que una educació integral a nivell de sexualitat ajuda a que els joves tinguin una millor salut, un millor empoderament, unes relacions d'igualtat, d'empatia, respectuoses, etc. Llavors, què més volia dir? Crec que ja està. Això, que molts cops hi ha una confusió perquè molts pares i molta gent, quan parlem de voler implementar una educació sexual a les escoles, hi ha molt de tabú, perquè ens pensem que si parlem de sexe en els col·les, els nens voldran tenir ganes de tenir sexe, i no és veritat. Una cosa no va amb l'altra. Els nens els hem d'ensenyar, els nens i a les nenes, a dir, per exemple, que no. Sí, a Espanya tenim molts abusos infantils. Fa uns anys, un de cada 3 menors era abusat per part d'un familiar. Per tant, una educació sexual que el currículum escolar tingui i reculli fer pedagogia sexual, jo crec que és molt important per empoderar aquestes nenes i aquests nens i que aprenguin a conèixer la seva sexualitat i que aprenguin a dir que no i que aprenguin a escoltar-se, respectar-se i respectar els altres i tenir vincles sans. I ho deixo aquí. D'acord. La següent pregunta, per la Laura, si creus que hi ha masclisme al món pornogràfic i si es pot aprendre del cinema pornogràfic. Gràcies. A veure. Primer de tot, he de partir de la idea que jo no em declaro una feminista antiporno, ja que afortunadament i cada cop més es realitza porno de diferents tipus, però hi ha una realitat evidentment majoritària a les xarxes d'un determinat tipus de porno, que és el que més es consumeix i el que més s'agrada, que és el porno masclista, que a mi no m'agrada gens. Perquè aquest porno es relaciona i es vincula amb 2 fenòmens. En primer lloc, la misèria sexual que imposa el patriarcat. Això vol dir que mentre no es pugui desenvolupar una sexualitat lliure i igualitària, la pornografia continuarà guanyant terreny en l'experiència de la sexualitat. I la segona relació ve relacionada amb el capitalisme. Qui produeix i desenvolupa la indústria pornogràfica? No es tracta d'organitzacions humanitàries, sinó d'organitzacions molt agressives que tenen una gran capacitat d'imposar la seva presència en els nous mercats, en els medis, mitjançant internet i les tecnologies de la comunicació que arriba a tothom. I què pot aconseguir de manera immediata del client o clienta? Doncs que hi hagi una satisfacció immediata en pocs minuts. Vas a internet, busques un vídeo i et masturbes i ràpidament ja ets un client o clienta satisfeta. L'efecte aquest de la immediatesa, de lo ràpid i lo productiu en aquesta societat de consum. Que està bé, la masturbació express, però potser com a contraproposta podem pensar una mica en revaloritzar aquesta sexualitat amb nosaltres mateixes, alimentant l'amor propi, l'autocura, com quan compartim sexualitat amb altres persones. No sé, posar una mica en joc tots aquests altres elements que poden ser la creativitat, el flow, el misteri, que sovint amb el ritme ràpid que portem doncs no ho deixem de banda, no?
Al final, la sexualitat està absorbida pel sistema neoliberal de la rapidesa i la productivitat com en altres esferes de la nostra vida. I aquestes empreses busquen representar en certa mesura el que al client li agrada. I de la mateixa manera que el cinema ha influït en la manera d'amar, hi ha molts mites en aquest amor romàntic, el porno també influeix en la manera que tenim les persones de relacionar-nos sexualment. Contenim molts mites, rols i estereotips que hem de desaprendre. I es pot aprendre del cinema pornogràfic, que és la segona qüestió. Doncs partir de la idea que el porno és una representació, que el que veiem és ficció, és irreal. Podem comparar-lo a vegades en ciència-ficció. I encara que quan es fan les pel·lícules no hi ha una intenció de promoure uns valors, sí que representa uns valors masclistes, falocèntrics, cultocèntrics. Està centrat en el plaer de l'home i en el seu orgasme, no veiem comunicació, és violent en tant que no hi ha negociació en les pràctiques de dominació i tot que hi ha porno de diferents tipus, no és divers ni és inclusiu. Veiem que reprodueix estereotips racistes, estereotips de gèneres, rols supermarcats i uns cossos heteronormatius i que a la vegada són irreals. No es pot aprendre del porno. Tot això hi és, i ho sabem, i està allà, però el que plantegem des de les entitats és que no està de més en ser-ne conscient i donar-li unes voltes perquè ens pot portar algunes reflexions interessants, sobretot per prevenir relacions abusives i de poder i una percepció distorsionada de la realitat. El porno ens dona eines, però no és una font d'aprenentatge multidireccional en què totes aprenem. No li podem fer preguntes i que la sexualitat es va construint al llarg de la vida i que és real i que mai deixem d'aprendre. Seria aquesta i aquí acabo. Jo també. Vale, perfecte. La següent, la penúltima, quin risc hi ha en consumir pornografia? Gràcies. Sí, doncs crec que si parlem de consumició ja ho hem anat recollint una mica entre totes les intervencions, però sí que per mi el problema principal seria que es reprodueixen certes dinàmiques, certes relacions i es creen aquestes dinàmiques que són de poder i que, com ha dit la Laura, estan estereotipades. És quan, per exemple, pensem que ens vindrà una pizzera en shorts i tindrà ganes de tenir sexe desenfrenat o que un massatge de peus té que acabar sí o sí en una relació sexual. I això després s'ha portat a casos judicials, fins i tot de violacions, on s'ha considerat que si estava mullada ella sí que volia, o fins i tot pel color de la roba interior, també s'ha jutjat d'aquesta manera. A més, hem de tenir en compte el que ha dit la Cauta també, que com no tenim educació sexual a les escoles, doncs la pornografia s'agafa com un referent d'aprenentatge i llavors tot això reprodueix, I a més, com no tenim consciència de ser consumidors i consumidores de pornografia, tot i que és una de les indústries més grans i que més diners generen, no volem pagar per pornografia ni ens veiem com consumidors i consumidores, i llavors el porno amateur i il·legal que tenim a internet agafa força, I això també a l'autoproducció és més difícil de marcar aquest límit entre el que és ficcional i el que no, perquè estàs reproduint ja la mateixa pràctica i ni hi ha control laboral ni hi ha cap tipus d'actuació. El que s'està veient és que el problema és que encara que veiem el porno com un gènere cinematogràfic, no l'utilitzem igual, És més aviat, en molts casos, una herramienta de masturbació, com ha dit la Laura, o amb aquest fi, però no ens asseiem a veure una pel·lícula de porno per criticar-la, ni un diumenge diem, mira, anem a veure aquesta pel·lícula de porno, com ho fem amb altres gèneres, Llavors, aquest seria un dels riscs que hi ha. Llavors, també, fent això, un dels problemes és que els desitjos que hi ha queden dins d'un marc, que acostuma a ser
el de la heterosexualitat obligatòria, el coitocentrisme, el masclisme, no? Com hem vist, i els desitjos d'altres col·lectius, com per exemple les dones, doncs queden negats directament. I crec que fins aquí podria dir. Vale, ok, merci. I l'última pregunta, també, si creus que hi pot haver un tipus de pornografia que no comporti aquest risc. Sí, bé, jo crec que el risc de la reproducció de les conductes sempre hi és, ja sigui un porno més alternatiu o com és el feminista, no? Per exemple, perquè encara que sigui un porno feminista hi ha certs clitxers, no? Perquè el que estem intentant és, d'una banda, compensar tota aquesta falta de representativitat que hi ha en el porno mainstream. Llavors, tenim certs clitxers també dins del porno alternatiu o feminista, però sí que és veritat que com aquestes pràctiques són més sanes, no? I més inclusives, doncs el perill de la reproducció és menys greu en aquest sentit. I és això, encara que crec que més que la consumició, els problemes i els riscos que podem trobar normalment estan en la producció i en la distribució, i per això el porno amateur seria tan problemàtic en aquest sentit. Perfecte, moltes gràcies. Doncs ja hem finalitzat les 7 preguntes i donaríem per conclòs l'entrevista i donar-vos les gràcies a les 4 per haver-nos concebut aquesta entrevista i poder-nos ajudar en el treball. Gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres. Merci. Gràcies.